Buen día, vuelvo en modo fácil per cargarvos el jefe final de Elden Ring, o qualsevol jefe, la veritat. Doncs aquí el teniu, mireu. Es tracta de ficar-me armadura pesada amb l'escut més pesat del DLC i una llança, així, mentre no em deixo de cobrir, doncs puc atacar sense parar. Bàsicament, el que farem és a veure... Ya está, y sense parar de cubrirnos. Ay, que no me estaba cubriendo. Ya, tío, también soy tontet, tío, vegades, ¿no? Sense parar de cubrirnos, venga, a fodre-li. Només ens hem de preocupar de l'estamina. Segona fase sense cap problema. Això provem, aprofitem per fotre'ns. I vinga, i sense parar. Recuperem aquesta mina. I sense parar, sense parar, sense parar. I ja ho tenim. Facilíssim. Facilíssim. Ja ho veieu. 65 de vigor. Ah, bueno, no, ara perquè porto la runa de Miquela. La runa, la runa de... de Godric. Ja està. Facilíssim. La llança de Gaius, del comandante Gaius. Un escut ben potent, armadura ben potent, i els talismans aquests de, perquè tenen encara més estamina, això perquè quan em curi, em curi més, i això perquè sigui més efectiu l'escut. Facilíssim. Doncs ja ho tindríem. No sé si us ha molat. He provat un munt d'armes diferents, que si pils de sangre... Que sí, l'escudo d'embestida, que és bàsicament el mateix, perquè és aquell escut que l'agafes a dues mans i pots atacar també mentre et cobreixes, però gasta més estamina que aquest altre que amb la llança. I res, facilíssim. Espero que us hagi agradat i ens veiem en un altre vídeo. Adéu, adéu!